a diferència dels objectes. Les experiències que vivim només duren uns minuts, unes hores, però queden gravades en la memòria, per a sempre. Tu vas néixer al desert. I aquesta és la història d'aquell estiu, en què et vaig regalar les muntanyes. Les meves muntanyes. Les mateixes que em van inspirar quan era només un nen petit com tu. ¿Y han algo? ¿No? Yeah, go, go. Cool. 2, 1. Achú. Él siempre fa achú. Adiós.